La jornada de celebració dels 125 anys de la Policia Municipal d'Olot d'aquest dissabte es va obrir amb una cursa popular. Va ser la primera edició de la Milla Urbana d'Olot. La prova va comptar amb uns 20 participants que podien fer corrents o caminant. I van córrer gent de totes les edats i van fer la distància simbòlica de la milla catalana, 1.714 metres pel centre de la ciutat, on van poder gaudir de l'esport i d'una jornada no competitiva ni molt menys, sinó col·laborativa. El primer en arribar a la meta va ser Albert Alcázar i la primera noia va ser Laura Badosa. Tots els participants van rebre un obsequi al final i els primers una copa. El cap de la Policia Municipal d'Olot, Ignasi López, ha valorat la cursa. L'important era participar, al final que sigui més o menys gent, quanta més gent doncs sempre llueix més, no? Però bé, també era una oportunitat, durant tot l'any hem estat recaptant diners per poder fer aquest pou solidari en el Senegal i ens va sorgir la idea aquesta de poder fer aquesta milla solidària catalana amb aquests 1.714 metres i que bé, que sigui un element més festiu en el dia d'avui.